això que dieu no tinc cap dubte de que quedi perfecte. Som unes privilegiades de tindre les millors amigues com vosaltres. Així, donar-vos reina. Sí, és una sort poder comptar amb vosaltres. Però, ei, amb vosaltres dos també. Això sí, deixant a banda la festa, també és important que tinguem en compte els descendents que hem triat per sortir de l'illa dels perduts i puguin formar part d'Obredor. També és important que ho tinguem en compte. Sí, exacte, els hem de formar perquè es puguin adaptar a la nostra manera de fer. Així que, Llei, què et sembla si fem una de les nostres tàctiques per bici? Noies, sentim tantes ganes de començar amb vosaltres, estic nerviosa i emocionada de ser escollida per viure la reina. Sembla tan espectacular i amb tants privilegis que no m'ho puc ni creure. Doncs sí, creu-t'ho, ara és el teu moment, així que aprofita i no el deixis córrer. No tothom té tanta sort de passar la porta màgica i tampoc de sortir de l'illa dels perduts. Ei, què passa? Passeu de la porta màgica. Mai la reina d'Obredor. No us descendents triats per viure-hi. Quantes coses ens hem perdut tot aquest temps. Però sí, el major tornem a ser aquí, i més fortes que mai. Tornem a ser aquí, bé, mai, us comuniquem que tenim debat de data. Sí, l'acapellament després de la bo d'encanteris. Ja estaria molt bé que ens diu entre sortir de la porta màgica per anar a jornar a la illa dels perduts. És massa avorrit sempre fent el mateix joc. Mari la reina Serra, hauria de ser jo. No us penseu que serà tan fàcil portar reina. No heu de fer tots els plans, mobles, tot el que tenia. La corona hauria de ser meva, així que prepareu-vos. Prepareu-vos, Marimeli, prepareu-vos la resta. Com a cavallers fidels de la nostra propaganda, farem el que calgui perquè pugui recuperar la corona. I sí, exacte, estem aquí per servir-la. I lluitarem i batallarem fins que la batalla no siga justa. La corona no és per vosaltres. Nois, calma, la venjança serveix per a fer. No cal córrer, no cal encendre. Ja es trobaran allò que es mereixen. Es pensen de res de món i no són res. Uau! Això em fa mala espina. Odia animador. Què és aquest tipus de broma? No fa sense gràcia. Doctor! Doncs mira, no dic res més. Tot i que sí vull dir que això pot acabar molt malament. Doncs sí, una gran reina sense aquestes tres pot ser catastròfic. Confio plenament en les meves filles Marimeli i sempre us m'agrada jo m'esgrena, tinc cap per el que pugui passar. Porto molt de temps preparant-me a l'esgrima. A més, soc la capitana de l'equip, en què sé que això petarà per un cantó o per l'altre, honraré els meus pares, Mulan i Sahar, lluitant fins al final. Watch your back, watch your back, watch your back, watch your back. We can counter their attack, hit them till the armor cracks. These clicks get a little sticky. How to win this battle could be tricky, but I know the best way. Fall back, let me lead you, hold the line, and we'll bring the night till the night falls. Everyone, we'll stay together till the battle is done. Watch your back, watch your back, watch your back, watch your back. We can counter their attack, hit them till they fall pitch black. Això no acabarà així. No podríem parlar i arreglar les coses ni que nosaltres féssim així. Ja n'hi ha prou de tanta violència. No podríem parlar i arreglar les coses? Que nosaltres siguem els descendents dels personatges dolents dels contes no vol dir que hi haguera per tot. Exacte! I a més, quin tipus de valors ja els estem ensenyant a la nova generació de descendents que hem triat? Dizzy, no tinguis això en compte, que si s'ha de lluitar per una justícia, No m'esperava que les coses anessin així, però no puc negar que m'he passat allò més bé. És la primera vegada que em sento realitzada, reivindicant els drets que hem de tenir. No, de cap de les maneres. Vosaltres sabeu les hores que m'he passat fent aquest make-up per cara de suat d'aquesta manera? I si jo no li he fet neta, calia fer-ho, avui prou, deixa que la manera mai dir puguin regnar-la. Que no veus que la jealosia no et portarà enlloc? Tu tens el teu lloc i ella té el seu. Ei, noies, tranquil·les, això no acabarà així. Hem de tancar la porta màgica perquè ningú pugui entrar ni sortir. Hem de protegir els nostres. Però mai, tancant la porta màgica no podem ni entrar ni sortir del regne. Tu has pensat bé això? L'home, què en dieu de tot això? Jo trobo una bona idea. Ens hem de sacrificar per la nostra gent, tot i que serà dur. Tanquem la porta molt i no podrà sortir, però tampoc entrar-hi. Tot sigui per protegir el regne, no dubtem.
Si no em feu regna de l'Aurora, recaurà sobre vosaltres un dolç encanteri que us deixarà tots i a totes al món. Fins que no aconsegueixin trencar-lo, ara que he vist tot això, així que us ha donat que acabem de guanyar el joc? M'estàs dient que em vas posar els descendents a només prendre una corona, un cetro i fer un encanteri? Quina colla de fluxos! Uahahaha! Quin mal de cap que tinc! Tinc una sensació d'haver dormit més de 10 hores. Esteu bé? Em sembla que ens havíem adormit per l'encanteri de l'Odri. Ho he somiat. Ara mateix estic una mica desubicat. Sí, em sembla que sí, que l'encanteri s'ha desfet, però com ens hem despertat? I és que la veritat, no sé què faríeu sense nosaltres dues. No sé si us recordeu, però tenim la plaça dades. Exacte, i aquesta pedra perduda és l'única que permet de fer qualsevol encanteri, així que, sisplau, un fort aplaudiment a les meves alumnes que estan molt de temps adormides. Au va, noies, sí, teniu raó, sense la braça dada no haguéssim pogut trencar l'encanteri. Però a més estan fora del regne. És clar, i fora del regne d'haurà un efecte més desatenció aquests encanters. Sort que vam decidir tancar la porta màgica que protegia els nostres. Si no, no sé què haguéssim fet. Però per què s'han aixecat? No funciona l'encanteri? Però Odri, que veus que així no solucionen les coses? No s'arriba a llegar amb aquesta actitud. Deixa la mare de Mali corrent tranquil·lament. Però aquí, qui mana, és la nostra reina. És ella la que es mereix estar a càrrec del regne. Però no s'ha donat que d'aquesta manera l'únic que fa és malestar i conflicte entre els ciutadans i ciutadanes d'Auredon? Nosaltres sempre defensarem els seus ideals. Ella tenia poder i ha demostrat que podia regnar sense cap problema. No, i tant que no podia regnar. Anar fent encanteris per debilitar a la resta no té cap sentit. A més, la màgia mal tampoc ens hi has regnar. Ha anat així, ho defensarem. Prou de batalles. Que ha anat així? I per què no ha anat d'una altra manera? Audri, que no ho veus que t'estan fent fora? Cada que és tranquil, de fet, tenen raó. No puc entendre treure la corona de més grau. Més fills, i ara més de la separació. No vull ser avariciosa, perdona'm, amor. Audri, tranquil·la, ja està. El més important és que no estem mal, que no ens tiren les coses a la cara i que respectem els uns als altres. Així és com realment s'haguessin aconseguit les coses. Exacte, tots som diferents i per això està únic el nostre regne. Hi ha vegades que no es pot pretendre tallar allò que no és nostre, però podem construir allò que ens proposem i créixer com a persones. Doncs sí! No cal fer males preses per aconseguir això que ens vol. Si tu ets fidaca, anem a una,